Intensa jornada de lluita avui 27 de febrer a Mallorca. La convocatòria nacional de vaga del Sindicat d'Estudiants Espanyols Catalans ha mobilitzat a instituts i universitats. A la UIP, mig centenar d'estudiants ocupaven ahir la Facultat de Filosofia i Lletres. Avui han passat des de matí organitzant piquets que han entrat a classes explicant motius de la vaga i han alçat barricades a diferents punts del campus. La policia local ha fet acte de presència arribant a entrar al campus amb actitud amenaçadora. A Palma, després de l'actuació de més piquets a l'Institut Josep Maria Llompart, una manifestació ha partit de la plaça del Tub. La marxa, que ha plegat a centenars de joves, ha arribat a la delegació del govern on s'ha llegit un manifest.